Què tal, com anem? Benvinguts a l'Aldia Esports. Darrer dilluns casual, és a dir, habitual, de l'Aldia Esports. Després acomiadarem l'any. També ha estat un cap de setmana on el 99,9% de les competicions han disputat l'última jornada del 2022. Jordi Martí Tor, què tal, com anem? Molt bé. Arrencarem per futbol. És que tenim moltíssimes imatges, molts gols a repassar i no tot bones notícies. No. De fet, mira, ho diem ja, victòria, empat i derrota. Tenim de tot. Repartits entre el Club de Futbol Vilanova i els dos primers equips del Club Patí Vilanova. Arrencarem pel Club de Futbol Vilanova, que és, amb diferència, qui arriba pitjor en aquest final d'any, perquè després de perdre ahir davant del Sant Feliuenc 0-1, encadena 4 derrotes seguides. I de seguida ho veurem a la classificació, està a la part baixa, o malauradament es consolida en aquesta part baixa. Compte perquè ressuscita l'Escó. Era el duel de dos dels únics tres equips que estan per darrere del Vilanova i sembla que amb aquest canvi d'entrenador i amb alguns fitxatges que han arribat a la Ribera d'Ebre, l'Escó vol intentar reaccionar. Escó 4, Molins de Rei 0, la resta de marcadors. Prat B2, Europa B2, duel de filials. Cambrils Unió 1, Viladecans 2, Sant Boià 0, Sarrià 0. Aquí tothom pesa que coses. El Catllà 2, Can Vidalet 2, Valls 2, Reus Redis 1. Era el partit de la jornada. El Redis va arribar al descans guanyant 1-0, però el Valls, amb dos gols en els últims minuts, minuts 85 i 90, va ser capaç de capgirar el marcador. No es va acabar, guanyava el Sant Just 1-2, aquest Martorell Atlètic Sant Just. Pel que fa a la classificació, Reus Redis, co-líder juntament amb el Valls, salt important també pel Can Vidalet i sobretot pel Sant Feliuenc. El Sant Boià és 5è amb 21 punts, el Viladecans en té 18, amb 17 al Prat B, amb 16 a l'Europa B, 15 i un partit encara pendent. Veurem si el guanya o no. Per fer el salt a la taula, l'Atlètic Sant Just, el Catllà té 14 punts, el Sarrià 13, el Martorell 12, com dèiem, el Club de Futbol Vilanova consolidat malauradament en aquesta quarta posició per la cua. Després d'aquestes 4 derrotes, l'Escó ja només està un partit, com el Cambrils Unió tanca el Molins. Un Club de Futbol Vilanova que, com dèiem, va encadenar la quarta derrota en un ambient de futbol on, bàsicament, Jaume Plaza, delegat a la dreta de la Federació Catalana de Futbol per a Desgarraf, i Xavier Lafit, i amb ells 48 persones més. Els vam comptar un per un, perquè era un partit, aquest Vilanova-Sant Feliuenc, que coincidia ni més ni menys que amb la final d'un Mundial. Així, complicadíssim fer les coses. De fet, crec que en tot el futbol català hi havia 3 o 4 partits de tot el futbol català en aquesta hora. Un, el nostre. Sí, sí, de la comarca, tots els equips de primer, primera, segona, tercera i quarta catalana, els partits d'aquestes categories no es jugaven a la tarda de diumenge. Hi ha equips també, com per exemple el propi Valls, que també juga diumenge a la tarda, que va avançar el seu partit, i aquest Valls, Reus Redis, s'havia jugat també al matí de diumenge. I per cert, el Vilanova amb un argentí, un jugador d'origen argentí a les seves files, com és aquest deu, Jair Fernández, que tenia tots els sentits posats aquí, però també és veritat que és dels que més va rabiar, no?, quan va veure que el club ho intentava, però que no podia acabar de canviar l'horari. Un partit, per cert, que comença horrible. El Sant Feliu, ja ho vull dir, és equip de la zona alta, el Vilanova va arrencar desordenat, amb jugadors fora de les seves posicions, obligació també per culpa de les baixes, i Albert Alfonso fent aturades de sant. Perquè, si no, als 5 minuts el Vilanova podia estar perdent, i als 10, bàsicament ja havia fet dues aturades de 0-2. El Sant Feliuenc surt millor, enganxa cada vegada que vol a la contra el Club de Futbol Vilanova, i aquí, per exemple, Collado li dona el gol fet a Jon Luna, la rematada és bona, i fixa't com s'estira avall, és un paradón de gol, eh? Sí, sí, és una autèntica parada. Brutal com s'estira per mantenir encara el 0-0. De fet, el xut és tan fort i l'acció és tan ràpida que va quedar dolorit de l'espatlla el porter del Club de Futbol Vilanova, Albert Alfonso. Estem en un moment de partit on el Vilanova genera poquet i, en canvi, pateix molt. Ho intentava Frutos amb aquesta acció acrobàtica, un xut tou des de la frontal que acaba marxant fora. I, com dèiem, el Sanfe jugant al seu ritme, com volia, quan volia, el Vilanova amb Hugo del Chica de lateral dret, amb un mig del camp una mica menys poblat del que ve sent habitual, i amb el Sant Feliuenc generant aquesta segona ocasió que acaba tapant la defensa, perquè si no ja tenia una altra vegada una opció de rematada. Arriba al tall oportuníssim el defensor del Club de Futbol Vilanova, i abans del quart d'hora, com dèiem, una altra ocasió manifesta de gol, cop de cap i paradón d'Albert Alfonso a contrapeu, volant, a mitja alçada. Brutal. La centrada és bona de Carles, el cop de cap de Jon Luna també és bo, però la reacció d'Albert Alfonso torna a ser brutal. És una aturada espectacular, perquè està molt a prop i perquè com s'estira per posar aquesta mà ferma, perquè la pilota no acaba entrant. I com dèiem, és que l'enganxa a contrapeu, sí, no? Sí. Per tant, no és que va en direcció de cursa, sinó que ha de canviar directament la seva manera de fer. El Vilanova va trigar ben bé un quart d'hora a trobar-se còmode sobre el terreny de joc, i en aquesta estona anterior, sort en va tenir d'Albert Alfonso per mantenir el 0-0. Ho seguia intentant des de totes les maneres, per terra, mar i aire, un Sant Feliuenc que aquí, per exemple,
acabarà xutant, toca la defensa, la jugada continua, no la treu net el Club de Futbol Vilanova i en l'acció plena de rebots, finalment qui la té Jonathan Collado, passada filtradeta i acaba salvant oportuníssim quan ja té la canya a punt l'una, Àlex Frutos. Frutos i Mati s'havien de multiplicar perquè amb aquest jugador de menys que havia perdut el Vilanova al mig del camp només feien que quilòmetres, com a bojos, mirant de tapar, no?, totes les fuites d'aigua que tenia l'equip. Clar, mirant d'anar tapant i que el Sant Feliuenc no creés encara més perill, perquè perill en creava igualment. Tot això passa en els primers 20-20 i escaig minuts, un cop de cap que acaba marxant fora, en aquest cas de Gibert, una altra pilota centrada per la banda dreta. Com dèiem, el Club de Futbol Vilanova va trigar ben bé 15-20 minutets a trobar el partit i quan el va trobar sí que és veritat que va començar a generar perill, perquè una altra vegada vam tornar a veure aquella versió del Vilanova que en el moment en què té el partit on vol genera ocasions, però falla, falla gairebé sempre. Diríem que el punt d'inflexió és aquest xut des de molt lluny, una miqueta demostrant ansietat perquè la jugada segurament podia demanar alguna cosa més, el xut de Contreras que ho prova cada dia, acaba marxant fora, aquesta acaba sent la jugada més clara de partit, el control de Contreras va llarg però persisteix el Vilanova, fixa la maniobra de Pozzo, és boníssim, la pilota al pal i després Xavi Marco falla un gol cantat. Haig de dir que l'àrbitre anul·la l'acció de Xavi Marco per fora de joc. Sort per l'ex del Martorell, perquè si no l'errada és de bulto. I a mi el que m'encanta és la maniobra de Pozzo. Com trepitja, deixa fora de combat, el xut va col·locat i, per cert, tela l'empanada de l'assistent, perquè és que Xavi Marco l'habiliten quatre jugadors del Sant Feliuenc. Si arriba a marcar, bé per ell. Si ho arriben a anul·lar, hagués estat realment una acció brutal de desencert dels àrbitres. Hem vist una ocasió clara del Vilanova. Quin tens una altra vegada Pozzo. La salva el porter Gerard. Després, gairebé ja, sense Gerard Guitart en posició de porteria, Ivan Torres, que era el central que havia sortit de la cova en aquesta aventura, és qui acaba rematant fora, desviat. Dues ocasions clares de gol, perquè aquesta, malgrat ja rebots, fixa't que li acaba quedant a Pozzo. 1-1. En la rematada i la treu amb els peus, amb aquesta mena d'espagat que fa Gerard Guitart. El té molt a sobre, està molt a sobre el porter i tapa bé la rematada de Pozzo. Un altre partit extremadament cruel per un Pozzo que va fer moltes coses bé, però a qui se li segueix negant el gol. És increïble la manca de fortuna que està tenint el jugador, l'ex del Sant Ildefons, el paraguaià, i encara la primera meitat en aquest moment, on el Vilanova ja era millor. La jugada és excel·lent de Jair, però després se li apaguen els llums. Té opcions de centrada, té opció també de rematada, encara que amb poc angle, i al final, entre una cosa i una altra, no fa res i acaba enviant la pilota fora. Hem posat l'ocasió perquè realment l'acció de desequilibri és bona de Jair. El Vilanova normalment juga amb tres puntes, en aquest partit va sortir amb Jair a la dreta, amb Xavi Marco a l'esquerra i una doble punta Contreras, Luis Pozzo. I aquest dorsal nou que veiem del Sant Feliuenc és Joel Paredes, l'ex del Gavà, que per cert havia sonat amb molta insistència amb el Club de Futbol Vilanova per ser un reforç important. És un jugador que té gol, que ha estat al Marianao, que ha estat a diversos clubs del Baix Llobregat, però que, en canvi, aquesta temporada va acabar rebutjant l'oferta important del Club de Futbol Vilanova. Al final ha acabat deixant el Gavà, però per fitxar pel Sant Feliuenc, el que són les coses, ho intenta per activa i per passiva, i en aquest partit va haver de sortir al descans, debutava amb el Sant Feliuenc, això sí, per la lesió, va quedar atordit per un cop que es produeix just en el tram final de primera part, Jonathan Collado, un dels millors futbolistes de l'equip. Més ocasions del Vilanova, la segona part, gol anul·lat de Pozzo. La pilota no és tant la posició del propi Luis, la que queda anul·lada, sinó l'anterior d'Hugo del Xic. El xut, una miqueta tubet de Contreras. Al Vilanova li va faltar l'últim control, l'última rematada, aquell puntet d'encert en els metres finals. I mentrestant, a la defensa, patia en alguna acció clara. Aquí la té Joel Paredes i la pilota acabarà amb cert suspens. A botes de John Luna, ja n'havia perdonada dues. Al final no falla la tercera. Gol del Sant Feliuenc, minut 68. Problemes n'havies tingut, les havies fallat i quan semblava que el partit més o menys estava en una situació que controlaves, és un contraatac ràpid, la passada és bona de Marc Gullias, li cau a Joel Paredes i quan tot el Vilanova està pendent del xut a porta de Joel, fixa't com l'una s'acaba fent l'espai, sí. Ningú el segueix i remata sol de marca a la frontal de la petita. Sí, sí, no, ningú està pendent del jugador de l'interior a l'àrea i al final és qui acaba rematant i problemes. Quan perdones, ho pagues, ja ho diuen. Ho va intentar el Vilanova i aquesta és la més clara. Fàbula, Gerard, Carlos Contreras amb la cama esquerra. Seguim amb la persiana baixada en aquest sentit. Una jugada, per cert, el partit estava obert, que acaba amb 1-1 contra el porter i una acció que gairebé és de gol. D'Ivan Torres va tornar a fer un partidàs i
van aplaudir a Xavi Vilagut, sobretot la intenció, la rauxa. És un Vilanova en aquest tram final de partit que es queda totalment trencat, que hi posa més cor que cap i on realment qui apareix és Albert Alfonso per evitar una golejada del Sant Feliuenc. El partit està 0-1 i aquesta és la darrera del Vilanova, una rematada d'Erhan que acaba tocant el porter Gerard. La pilota acaba marxant a corna. Et dic, el partit queda totalment obert i Albert Alfonso va haver de mantenir l'equip dins el maig, només amb un desavantatge d'un gol, perquè l'equip del Sant Feliuenc va trobar moltes i moltes opcions per fer mal al final. Com dèiem, quarta derrota seguida dels de Xavi Vilagut. És una molt mala manera, evidentment, d'afrontar l'aturada per festes, una aturada que ha de servir per resetejar les ments, anímicament l'equip, i qui sap si també per esperar algun regal avançat de Reis en força, en forma de reforç. Jo crec que ha sigut un partit molt obert. La veritat és que no l'hem controlat bé, sobretot a l'inici de la primera part, però sí que és cert que a partir dels 15-20 minuts hem estat millor, hem aturat una mica aquests contraatacs que ens estan fent molt de mal i hem tingut les nostres opcions que, com ens està passant les darreres setmanes, no les estem aprofitant. Anàvem a parar el partit, no ens servia l'empat, l'equip avui volia els 3 punts i hem arriscat més del compte, hem tret un migcampista, hem posat un davanter més per tenir més presència a l'àrea i a veure si podíem materialitzar tot això que generàvem, però seguim una mica amb la persiana baixada en aquest sentit. I jo, bueno, també possiblement sigui també un tema mental, un tema de que estem una mica agarrotats allà de cara a gol i bé, espero que aquest període de vacances ens vingui bé per desconnectar una mica i tornar a enganxar-nos a la tornada. Centre Mèdic FEDEAR. Redbar. Fisiolab. Total Esport. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Obrim bloc d'hoquei patins, anem a la Nacional Catalana. Va estar a punt el Patí Vilanova de fer encaixar la primera derrota al Reus Deportiu B, però al final va sumar un punt. A falta d'un minut tenia tots tres. El Vilanova, que com dèiem, va empatar 5, amb una jornada que era bona pels interessos del Patí, amb l'Alpicat B2, Sant Cugat B2, G4, Ripoll 1, i el Noia B i el Capellades que empataven a 4 a la classificació. Doncs el Vilanova, que segueix segon, 19 puntets per davant el Reus, que encara no ha perdut, en té 24. Bones notícies, i és que ara mateix la cinquena posició està a 7 punts. Queden encara 4 partits, però el Vilanova té un bon coixí amb aquest GEC que s'ha col·locat quart. Ja veus que la lluita per la tercera i la quarta posició estarà cara amb aquest tram final de temporada amb Capellades i Ripoll allà a prop. Molt bé, eren punts, per tant, que li valdrien al Patí Vilanova per aquesta segona fase de temporada. Va arribar a tenir a la butxaca els 3. Sí, i mira que va començar fatal. No el marcador, perquè al minut 3 s'inventa aquest gol Albert Carol sortint des de la banda, sinó perquè pràcticament no va xutar porta. El club Patí Vilanova, que es va trobar amb uns Reus que semblaven avions sobre la pista, anaven ràpids, encaraven, desbordaven, ho feien tot bé, i al final el Patí Vilanova que va patir moltíssim a la primera meitat. Un Patí Vilanova que s'avança, que aconsegueix, veu com el Reus empata amb aquest gol de Fargas, que està a l'interior de l'àrea i acaba desviant la bola, i encara, abans del final de la primera meitat, un Reus que marcaria el 2-1. El Vilanova remuntaria abans del descans, però un Reus que donaria la volta al marcador, no en aquesta jugada, però sí en la següent. Un club Patí Vilanova que va veure com li costava horrors, sobretot, aturar les arribades del Reus. Aquí Pol Martínez ho fa tot bé, i quan ja sembla que pot tirar i que té Marimón sentat, l'acaba passant enrere perquè Fargas marqués el que va ser el 2-1. Un Vilanova que va empatar amb aquest llançament de Roger Amores, que prova el llançament, la toca un jugador del Reus i s'acaba colant a la porteria de Nil Viñas. El Vilanova no estava fent un bon partit, però estava dins del partit, competia davant del conjunt reusenc, 2-2, i després per mi el gol de la tarda. Arribava el 2-3, obra de Jordi Martínez, amb una bona jugada del conjunt vilanoví, i un Martínez que primer provava el llançament, aturava Nil Viña, agafava el rebot, però és que després sentava les mil meravelles a Viña per anotar el que era el 2-3 amb el que s'arribava al descans.
el Vilanova no estava jugant bé, però estava competint, estava allà dins i semblava que podia ser la tarda que podia fer mal al Reus. I més, quan a l'inici de la segona meitat, amb una jugada un pèl enrabassada, llançament, la bola per allà a l'interior i és Gerard Vergés el capità qui caça aquest rebot, aquest refús, i acaba enviant la bola cap a l'interior de l'àrea, era el 2-4. Va tenir l'oportunitat de marcar el 2-5 amb una falta directa, però no ho va aprofitar el Club Patí Vilanova. Podia haver estat la sentència i aquí problemes. Pèrdua d'Oriol Sabrià i després Vallvé, que ho fa a les mil meravelles. Acabava de sortir, era la primera bola que tocava i anotava el 3-4. El 3-5, que no trigaria segons en arribar, i de nou Gerard Vergés caçant una bola d'interior a l'àrea per tornar a posar avantatge al marcador. I al tram final sí que és cert que el Vilanova va patir. El Reus té jugadors molt bons, molt ràpids, molt habilidosos, i com a mostra aquest altre gol de Pol Martínez, que ho fa tot bé per anotar el 4-5. I al tram final, quan faltava un minut i mig, problemes. Picabaralla entre les aficions, de nou Òscar Bonillo protagonista, i el 5-5 arribaria a falta de 50 segons i que significaria que el Vilanova es deixava punts a Reus. Aquest minut final amb l'aturada que hi ha hagut ens ha sobrat. Ells han seguit fent el mateix guió de partit i aquest cop sí que l'han tinguda i l'han sabut ficar. Al final mires la classificació i els resultats que s'han donat, doncs hem posat una miqueta de distància amb el Ripoll i mantenim la distància amb els altres equips de la part de dalt. S'afegeix una miqueta el Capellades a la lluita, el GEC a la lluita per entrar dalt, i una setmana més sense perdre i competint bé, però bueno, hem d'acabar d'ajustar aquestes petites coses que no ens poden costar tant, perquè al final no és un gol, és que són dos punts que no arrosseguem més a la segona fase. És una penalització molt gran per una jugada puntual, però al final la categoria és així i hem de seguir treballant fort perquè no torni a passar. En Frankfurt el Surtidor escollim els millors jugadors del Patí. Doncs va, li donarem un punt a Gerard Vergés. Va anotar dos gols, va estar molts minuts en pista, va intentar portar tranquil·litat en un partit que era impossible que guanyés amb tranquil·litat. Dos punts per Joan Lluís Mudarra, molt segur al darrere, també molts minuts en pista, mirant que l'equip estigués ordenat i mirant d'aturar les entrades de tots els jugadors del Reus. Ara, per mi el millor, doncs Albert Marimón. És cert que encaixa 5 gols, però és que en podien haver encaixat moltíssims més, el Club Patí Vilanova, i Marimón va fer que l'equip estigués sempre dins del partit i que pogués al final sumar un puntet, i un Marimón que ara mateix és el líder d'aquesta classificació a l'MVP. Més nacional catalana, marxem a la categoria femenina. Ja hem vist una derrota, hem vist un empat, per tant, són dades comptades. Victòria del Club Patí Vilanova, nacional catalana femenina. Són aquests els marcadors de la desena jornada. Palafrugell 3, Igualada femení 3, Mataró 5, Cerdanyola 2 i Voltregà 3, Mollet 0, a més de la victòria del Patí, que ens deixa una classificació amb el Vilanova consolidat en aquesta tercera plaça, ben a prop de Palafrugell i Mataró, i sobretot amb aquest coixí de 8 punts respecte al cinquè classificat, que és l'Igualada. Doncs un partit que es va jugar dissabte a la tarda a les Casernes i el Vilanova, que tenia l'obligació de mirar de treure el cap d'aquesta mala dinàmica amb els mals resultats davant de Cerdanyola i Igualada. Un Club Patí Vilanova que sabia que tenia un partit difícil. És veritat que el Manlleu està a la zona baixa, però té jugadores joves que tenen qualitat i al partit li va faltar, jo penso, control. És cert que el Patí Vilanova juga molt a anar al davant, a que hi hagi molt ritme, a que passin moltes coses sobre la pista, però sí que és cert que en certs moments li va faltar un pèl de control per acabar d'agafar el ritme del partit. Caral Ferrer va fer un autèntic partit de sota pals, la portera del Manlleu, també Anna Garcia, va estar molt bé a la porteria del Club Patí Vilanova, i els primers minuts, arribades a les dues bandes, amb un Vilanova que quan va començar la roda de canvis, jo penso que ho va acusar, ho va notar, no va ser igual que quan va sortir el 5 titular, i el partit que va ser, es va obrir amb el gol de
Paola Pascual. De penal no falla la jugadora del Club Patí Vilanova i Paola Pascual, que anotava el que era l'1-0 que posava per davant el conjunt vilanoví. Moltes arribades del Patí i, de fet, aquí arriba el segon, molt ràpid. Irina Pérez, amb una jugada marca de la casa, perquè és habitual, sempre ho fa Irina Pérez, doncs agafar la bola i mirar de sorprendre el pal, el primer pal al porter, a la portera, i aquí doncs li surt bé i supera la portera del Matlló per anotar el 2-0. Li podem dir gol del tonto, això, o no? Sí, podria ser-ho, i tant, que ho podria ser. El partit doncs es va igualar perquè el Vilanova, com dèiem, no va saber controlar el partit i va ser doncs la jugadora del Matlleu, Aina Vila, qui notava el que era el 2-1, que tornava a posar l'equip d'Osona dins del partit, i encara un Club Patí Vilanova que ho seguia aprovant. Primer Maria Córdoba, amb llançament des de la distància, i ho aprofitava Marina Sensi per agafar el rebot per anotar el que era el 3-1. Sempre va tenir aquest coixí de gol, sempre el Patí Vilanova va saber doncs mantenir la distància al marcador, però sí que és cert que al tram final doncs li va faltar aturar una mica el ritme de joc demencial que es va portar durant tot l'encontre, perquè això feia doncs que t'arribés el conjunt matlleuenc i que Ruth Bayer, en aquesta ocasió, doncs anotés el que era el 3-2, que tornava a posar complicat el partit pel Club Patí Vilanova. Per sort, el Vilanova té qualitat, per sort, el Vilanova arriba molt, per sort, en va tenir moltíssimes. Aquesta era una de les clares de Marina Asensi. El Matlleu, que també arribava, va haver d'aparèixer Ana García en diverses ocasions per aturar la rematada, aquesta de Júlia Teixidor, que va acabar tapant l'arribada del Matlleu. I aquí el gol des de la distància, és Ares Noguera qui anota el quart del Club Patí Vilanova, que ja sí, ja seria pràcticament definitiu. Bon llançament des de la distància, que no l'acaba tocant Aina Martínez i acaba significant el 4-2. El tram final, doncs problemes, doncs sí, perquè com dèiem, el Vilanova no acaba de matar el partit i en aquesta jugada està molt sol a l'interior de l'àrea Júlia Melchior per anotar el 4-3. Ja no es va moure el marcador i el Patí Vilanova que va poder sumar aquests 3 punts tan necessaris per agafar una mica d'aire i donar tranquil·litat abans de l'aturada per festes. Patim fins al final, sabíem que el Manlleu, aquestes noies joves, ho fan molt bé, tenen molta intensitat i molta velocitat. I sabíem que seria un partit complicat. Nosaltres sí que és veritat que crec que hi ha moments que hem dominat bé el partit i hi ha hagut estones que elles el que volien era córrer amunt i avall, era trencar-lo, i aquí és on nosaltres hem patit molt, amb algunes errades, que aquí és on hem de millorar. Però al final, bueno, són 3 punts, un partit guanyat, igual que vam guanyar ja d'un, i així serà tot el que queda d'any, patint. Doncs repetim, ara les millors, amb Frankfurt el sortidor, MVP. Doncs va, li donarem un punt a Ana García. Va fer un molt bon partit, va aturar moltíssim, va salvar que el Club Patí Vilanova doncs en molts moments doncs no es posés per darrere el marcador. 2 punts li donarem a Paola Pascual, no només pel gol, sinó pel que significa Paola Pascual dins la pista, pel Club Patí Vilanova, tranquil·litat, saber fer, experiència, i 3 punts per Abril Batlle. No va marcar aquest cap de setmana, però sí que és veritat que és una jugadora ultranecessària per Enric Batlle, per tot el que aporta. És un pulmó dins la pista i al final doncs és una jugadora importantíssima, amb una Ares Noguera que ara mateix és la líder, ben a prop té Abril Batlle i Paola Pascual. Sí, sí, moltíssima igualtat. Gairebé salten un punt per posició. Paola Pascual, que deu estar top 5 de millors jugadores de la categoria, no? Sí, i top 3. Dic top 5 per no dir top 3 i que em diguin, clar, com escombres cap a casa? No, no, és de les millors. I d'olfacte golejador, doncs això. Sí, sí, sí. Si no és la millor... Ho és. Ah, sí, per si. Sí, per mi sí, per mi sí. Molt bé, va, la resta d'hoquei del cap de setmana, repassem marcadors. Som-hi, són tots aquests. Sí, no teníem hoquei femení perquè el Vilanova descansava i el Cubelles ja va jugar el seu partit la setmana passada. Sí que van jugar primera catalana el Patí Vilanova i el Cubelles, que van guanyar el Vilanova 7-5 amb el Ripollet i el Cubelles 5-3 amb el Cadí. A segona catalana el Sitges, que va revifant, 4-2 va guanyar a casa davant del Calafell. També va guanyar el Club Patí Vilanova C, 3-4 a pista del Cambrils, i el Ribes, que va perdre 1-2 davant del Vilafranca B i a tercera catalana, festival de gols amb el Calafell C 11, Ribes B 6, i també igual de festival amb el Cubelles B 8, Cambrils B 5.
Bones notícies per tothom, menys pel Ribas, que han perdut els dos equips. Per la resta, és jornada gairebé rodona. Correcte, és boníssima. Molt bé, ara s'atura tot això, eh? Sí, ara ja fins a, almenys el Club Patí Vilanova, fins al 14 de gener no torna a competir. Jo crec que la majoria de competicions fins després de Reis. Una setmana abans, exacte, just després, el primer cap de setmana després de Reis. Aquests dies anirem recordant una miqueta com han arrencat temporada, farem una miqueta de valoracions, escoltarem protagonistes, nois, noies, entrenadors, entrenadores, per saber una miqueta com arribem a aquesta aturada de Nadal, alguns amb millor regust de boca i d'altres amb problemes, com hem arrencat l'informatiu amb aquesta sensació del Club de Futbol Vilanova, que la cosa ara mateix no gira rodona. Jordi, ho anem deixant aquí? Va. Demà més, el Dia Esports, demà tenim doble ració de derbi a futbol comarcal, però això serà cosa de Toni Muñoz, que és el nostre especialista. Avui ho deixem aquí. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons. Adéu-siau.